trobar encerts del PP en els seus 4 anys de govern és un poc difícil. La veritat és que ha decebut a molta gent, tant dels seus votants com dels que no són votants d'ells. Les esperances, trobo jo, que eren molt més altes de les que ha demostrat Juan Puigcercas. I per tant sí que ha fet coses, ha fet l'auditori, ho ha fet l'Espai Jove, és a dir, que sí que ha fet edificis, però el que ha mancat molt és la gestió, és a dir, tot no està fent edificis, sinó com es fan, d'on se treuen els diners, i així evidentment l'endeutament té un gran pes en la seva gestió, i evidentment jo crec que coincidim en que no ha sabut ser l'alcalde i no ha sabut estar a l'altura de les circumstàncies que exigia el poble en una època mala com ha sigut aquesta. Errades. Jo crec que una pregunta o una resposta contesta l'altra. Han hagut més errades que encerts. I el que sí que ens ha transmès tota la gent del poble és la mala gestió, és a dir, la falta de respostes, que han anat a l'Ajuntament i no s'han sentit acollits ni han trobat solucions. Està clar que l'Ajuntament no pot solucionar-ho tot, però evidentment hi ha coses molt senzilles que s'han quedat en els calaixos, hi ha gent que fa anys que està esperant una resposta a algo que ha sol·licitat o ha demanat, i evidentment hi han demostrat que tot no és la crisi, sinó que el que ha comptat és la mala gestió i sobretot la de Juan, perquè està clar que regidors en aquests 4 anys han pintat ben poc. Per tant, han hagut més enrades. Crec que el Partit Socialista en aquests 4 anys ha fet molt bona oposició. L'oposició, com tots sabem, és molt poc lluïdora, es fa de portes cap a dins, en el sentit que és l'assistència a comissions, l'assistència a plens, repassar documents. Per tant, de vegades això no arriba a la gent, i està clar que arriba més Juan perquè té més accés a la MK, als mitjans de comunicació, i aleshores dona la impressió que el PSOE ha fet una oposició, diguem, fluixa, però jo que els he estat seguint i que he estat amb ells en les reunions, jo crec que han fet molt bona oposició. Evidentment, jo defenso la gestió que van fer el govern socialista en els 8 anys, això està més clar que l'aigua, per lo que dic jo, no sols, com tu bé has dit, és a dir, van tindre sort de coincidir en una època de bonança econòmica, i això ens va permetre un marge que ara no han tingut. Per això Juan Puigcercas tenia que haver-se ajustat a les circumstàncies que li han tocat, en les que li ha tocat jugar o fer la seva política, i és el que ell no ha sabut fer. És a dir, fer coses a base de préstecs, això ho sap fer tot el món. Nosaltres ho vam fer perfectament en l'auditori a base de préstec, és a dir, ahir no fa falta ser un linte per adivinar-ho. I nosaltres, clar, però jo crec que van fer molt bona gestió per lo que he insistit i he dit en mítings o en algunes participacions. Benigànim no sols s'ha de veure en el que es va fer a nivell constructiu, sinó en altres aspectes que tal vegada no són tan visibles, perquè les construccions és el que veu tota la gent, però en altres aspectes com a nivell social, a nivell associatiu, a nivell cultural, a nivell educatiu, a nivell esportiu. És a dir, pràcticament tots els serveis i tot això que acabo de dir, que avui per avui té Benigànim, la majoria, per no dir tots, van ser creats durant el govern socialista. Si deixem davant de la construcció, per fer la comparació. L'únic que han fet en aquests aspectes és continuïtat, i no sols continuïtat, sinó rebaixar, perquè han intentat eliminar, per exemple, la participació del Consell Esportiu Local, també han intentat rebaixar o llevar-li protagonisme als serveis socials o, per exemple, a la cultura i a l'educació. De fet, en el butlletí, si vosaltres suposo que l'heu llegit perquè ho tingueu penjat, Juan Puigcercas diu que si estan tots els xiquets perfectament escolaritzats. Això m'hi pareix que és de tindre una cara molt dura o de no haver-se passejat per centres escolars que tinguem nosaltres, o no haver parlat en els pares o no haver parlat en el director de les escoles. Tots sabem que Benigànim, per exemple, necessita un centre nou. Un centre nou que ara es veurà, o una ampliació del centre que n'hi ha, que ara es veurà molt limitat perquè ell ha posat unes pistes allà dalt. Que serà per una de les coses per aquest espai estava reservat per aquesta possibilitat. Què era l'altra part? Perquè era molt llarga la pregunta. També estava la part de la pujada d'impostos, que sí... Home, jo soc totalment contrària a la pujada d'impostos, vinguen d'on vinguen, evidentment. Jo penso que si se pot solucionar la situació o ajustar-se el cinturó o ser més auster, s'ha de ser, perquè coincidís crisi per a qui mana, però també coincidís crisi per a les famílies. Per tant, si tu el que vols és
guanyar o eixir del pas d'aquesta crisi, com s'ha fet a Benigani, augmentant impostos, doncs evidentment no crec que sigui una bona eixida. I si ho fa el govern central em pareix mal exactament igual. Bé, estar 8 anys en un govern municipal conforme he estat jo, conforme se predic, t'ajuda a aprendre coses i anar aprenent del que fas bé però també del que fas mal. El tema de donar informació a l'oposició està clar que l'has de donar, però de vegades també depèn de quina informació estan demanant-te, com per exemple per la quantitat, quan aquesta informació la tenen a la seva disposició, que la poden consultar exactament, i després també ells podien demanar a partir d'ahir les fotocòpies pertinents. Llavors també ahir la gent que ha seguit la política sabrà què i com i de quina manera es demanen les coses. En el cas que nosaltres entrem a l'Ajuntament, jo intentaré per totes que la relació amb l'oposició siga el més fluida possible. I evidentment tot allò que marca la llei o tot allò que convinga per al poble es farà. Si és donar informació, informació. De fet, nosaltres, per exemple, una cosa que també han dit molt en el tema de la informació, hi ha alguna cosa en què jo he estat partícip, com se reparteixen les subvencions a les associacions. Nosaltres vam crear una comissió i això també és una forma de fer-los a ells partícips i donar-los la informació pertinent, cosa que en aquests 4 anys, per exemple, no ha hagut. Ells simplement han donat la subvenció a qui han volgut, com ha volgut i quan han volgut. Però això també és informació i participació. I és un exemple per a veure que ells parlen molt, però a l'hora de la veritat ells això no ho apliquen. Si jo arribo a l'Ajuntament de Benigani, intentaré en aquest aspecte fer tot el que està en les meves mans per a que tinguin informació que puguen ells utilitzar correctament. Suposa que en tots els partits, en el PP també ha hagut ball, i algú s'ha quedat sense nòvia. En el nostre cas també, vull dir, no sempre les coses són fàcils i cada persona té que atendre a la seva situació professional i personal, i en això jo penso que ningú ni hem d'entrar ni hem d'eixir. Evidentment, nosaltres teníem un candidat, en el seu moment va dir que no, i nosaltres ens vam posar a treballar per tal de fer un bon grup, conforme vaig explicar jo en el míting del divendres, i del grup treure un candidat que en aquest cas he sigut jo. Per tant, jo ahir no n'hi ha més voltes que pegar. És a dir, jo soc conscient que tant en partits o fora de partits la democràcia és la que preval. I el que hem intentat nosaltres, i crec que ens ha donat molt bon resultat, és fer un bon grup. Un bon grup que té unes expectatives, que té ganes de treballar, que té ganes d'entrar en l'Ajuntament de Benigani, i pensant que tinc un bon grup és quan jo he decidit posar-me davant. El contrari, que siga un candidat, ve d'un costat o ve de l'altre, o conforme ha passat en el PP, que primer dia un i després un altre, jo penso que això no és bo per a ningú. Jo penso que el que n'hi ha que fomentar en tots els aspectes és la democràcia, el grup, i que les coses es facin des de baix. I el resultat jo trobo que és més òptim i millor per a tothom. Uns dels pilars fonamentals del nostre programa polític que presentem per accedir a l'Ajuntament de Benigani precisament és això. Trobo, o per almenys en aquests 4 anys que he observat la vida des de fora, perquè quan tu estàs dins de l'Ajuntament trobo que entres en una dinàmica ràpida, de ganes de fer coses, has de compaginar, com era en el meu cas, la vida familiar, la laboral i l'Ajuntament, i entres en una voràgine que vols fer coses i de vegades no te n'adones que igual te vas apartant del poble que en teoria és per al que tu estàs allí i per al que tu estàs fent coses. Per tant, ara en el nostre programa el pilar base va ser això, fomentar nosaltres el que diguem són una ciutadania activa, és el concepte que hem utilitzat nosaltres en el programa, en el sentit que n'hi hagi una relació més fluida entre el ciutadà i l'Ajuntament, veure quins canals de participació creem, sempre quan el poble vulgui participar a nivell associatiu, a nivell de barris, per estar més prop de lo que ells volen, saber més de primera mà quines són les seues necessitats, de forma que tot això ens ajude a dirigir la nostra política del dia a dia. És a dir, que no hi hagi una separació que de vegades la major part, trobo jo, de partits cauen en aquest error quan entren en l'Ajuntament. Per tant, sí que, en cas que ho arribi a l'alcaldia, sí que ho anem a intentar i esperem que el poble responga a aquesta crida de participació.
A veure, si arriba com a alcaldessa el requisit lingüístic crec que sí, anem a posar-lo, evidentment, perquè una persona que accedisca a la funció pública ha de conèixer les dues llengües oficials, i més si contem que estem en un poble on, no sabria dir el tant per cent, però pràcticament tot el món parla valencià. El per què el partit ha votat en contra? Pues, si vols que te diga la veritat, ells sabran per què han fet aquest vot. Trobo que igual no seria l'encertat. Jo penso que tota persona que accedisca a la funció pública, en tot el que és la comunitat valenciana, té que tindre el requisit lingüístic, perquè la gent que va adreçar-se a ells, la major part van a fer-ho en valencià. El que n'hi ha que potenciar és que puguen donar resposta a una mateixa llengua, que de vegades sabem que és un poc complicat. Sí que m'agradaria, i de fet, estos dies que m'he estat pensant, i vulguis que no, quan faig el programa, és això, bueno, si entrem, farem, i una de les coses que ens agradaria fer és això, promocionar la música, els grupets que saben que n'hi ha. De fet, una de les demandes, quan vaig estar en ajuntaments per alguns grupets, era poder tindre una sala d'assajos. I vam aprofitar allà, quan se va fer el local dels festers, en el Mataero, vam aprofitar per a fer aquesta sala i que ells disposaren i feren ús, que de fet nosaltres la vam fer, i això no és que se regulaven i tot, vull dir que nosaltres ahir ni entràvem ni eixien, eren ells els que feien ús d'aquesta sala. I jo crec que sí, nosaltres vam intentar en interacció, vam participar, una vegada van participar grups del poble, vam fer el concert aquell en el Carrascal, que van participar també grups, i jo crec que seria molt bé que la gent coneguera els grups i que anara coneguent també la música en la nostra llengua, que n'hi ha de molt bona. El bipartidisme, jo crec que el bipartidisme, no sé si positiu o negatiu, perquè clar, el blanc i el negre, però evidentment, tant a nivell d'estat, com a nivell de comunitat, com a nivell de poble, quan més participació política, quan més corrents o partits polítics existissin, jo crec que la democràcia és millor. Això, a tots els nivells. La democràcia jo l'entenc així, que cadascú puga participar en funció de la seva ideologia. Per tant, quan més tingues en el panorama polític, més la gent pot trobar allò que li interessa. Per tant, ja dic, no és que sigui positiu o negatiu, és que crec que la democràcia ho exigís, inclús allò del tope del 5% per any. Jo crec que s'hauria de canviar, però ja dic, tant a nivell d'estat, la reforma electoral jo penso que és una cosa que s'haurien de plantejar tots els partits polítics i agafar-se-la d'una vegada en sèrio per a donar opció a totes les opcions polítiques. Quan més i la gent troba en aquestes opcions allò que li interessa, jo crec que la gent també no es cansarà de la política, perquè si no la gent també entra en o guanyen estos o guanyen els altres, no? I pot fomentar que l'abstencionisme vagi desapareguent, que participi més gent quan hi hagi eleccions. Les propostes són moltes, i la veritat és que per a que el programa no quedara massa saturat, perquè sabem que igual si poses molt, cansa un poc a la gent, doncs moltes propostes les hem intentat, jo què sé, dir en poquetes paraules, i per això també intentem en els mitis explicar-les, i altres propostes que, com us he dit en una resposta anterior, s'han quedat un poc relegades per allò de quan guanyem. Quines serien les línies? Doncs, bueno, en el programa el principal, i insistim, és sobretot la bona gestió. Per allò de que critiquem el que ha fet el PP, evidentment la bona gestió és el que anem a posar nosaltres en primer terme. Després, a nivell econòmic, el que seria l'ocupació i la promoció econòmica. L'ocupació, perquè clar, en temps de crisi t'has d'ajustar al temps que estàs vivint. I creiem que Benigànim necessita molta espenta econòmica per a fer un foment de les indústries, dels comerços, i que això evidentment es traduïsca en reducció de l'atur, en crear ocupació. A nivell de benestar social, consolidar, que hi ha molts serveis que estan consolidats, però veure que arriben més al poble i que si es poden ampliar el que són serveis socials, evidentment s'ampliaran. En l'aspecte cultural,
conforme insistim, trobem que la programació cultural anual és continuista d'allò que ja se va crear quan vaig estar jo com a regidora. Novetats, la veritat és que han hagut poques, és a dir, simplement s'ha seguit el que n'hi havia i fins i tot el que hem notat és que en alguns casos el que ha baixat és la qualitat de l'oferta cultural. Per tant, nosaltres el que vulguem és reprendre aquesta programació, que aquesta programació també fer partíceps a les associacions, de forma que ells també ens facin arribar, per allò de lo que vos diem de la participació, ens facin arribar les seues propostes, perquè igual a tu una cosa no te s'ocorrís, conforme heu dit vosaltres la participació dels grups en valencià, que ells també ens facin arribar les seues propostes de forma que aquesta programació no responga sols a una visió de lo que és la cultura i l'educació, sinó que doni resposta a quant més interès de la població o quant a més sectors de la població tu pugues contentar ahir, molt millor. I per supost, tot el que siga ampliar la formació cultural o la programació cultural i a més que n'hi hagi una connexió entre la qualitat que tu dones culturalment i l'educació, perquè les dues coses evidentment van lligades, molt millor. Per això també dins d'aquesta programació el que puguen ser cursos de formació. Una de les propostes que farem, quan guanyem, que farem a les bandes de música, que ja estem intentant parlar en elles, seria si elles estan interessades en participar en ampliar el que seria el curs de música d'estiu. No limitar-lo a la percussió, ja fa molts anys que s'ha fet la percussió, així n'hi ha molts xiques que toquen altre tipus d'instruments, hem estat observant altres cursos que se fan per ahir, i igual una bona proposta seria aquesta, és a dir, un curs de música, però en la que puguen participar xiquets que toquen diferents tipus d'instruments, que siga un lloc d'encontre en què es puguen trobar xiquets de les dues bandes i a més que ells perfeccionen l'instrument que tingues. I aquestes serien algunes de les propostes. Més, per exemple, també creiem que el poble necessita una reorientació de lo que seria el tràfic. S'han fet alguns canvis que ens han marejat un poc i trobem que ahir n'hi haurà que fer una anàlisi de com està orientat el tràfic per dins del poble i reestructurar-lo, perquè ara alguna gent té que pegar molt gran volta per accedir al centre del poble i coses d'estes, i això també ho hem proposat en el nostre butlletí. Més coses, que clar, dir-ho tot va ser un poc intens, però bé, intentaré resumir. Per exemple, per als joves, encara que sempre joves ho gastem com un apartat, per a nosaltres els joves l'entenguem que no és un grup a part ni raro ni estrany, sinó que els joves van estar presents en el que seria la política econòmica, la política de formació, la política cultural i educativa, és a dir, que els joves van estar presents en tot això, perquè reconeguem que els joves avui en dia ho tenen difícil per les circumstàncies econòmiques, però també difícil perquè la societat no els dona o no es dona oportunitats d'oci o no es dona oportunitats per a que ells se formen com a adults. Per tant, creiem que nosaltres, els joves, anem a tractar-los des de tots els vessants possibles, encara que igual quan ens referim a ells pareix que siguin un punt de part. I les dones també intentarem tindre una relació directa i fluida amb l'associació d'Ames de Casa, de Mestresses de Casa, perquè és la que més dones aglutina en el poble, però tots sabem que les dones també participen en altres associacions o grups, com pugui ser en el senderisme, com pugui ser en totes les escoles esportives. I també una cosa que es preocupa és la formació i l'accés a l'ocupació. Moltes dones s'han quedat sense feina. Trobar una feina que es permetisca conciliar la vida laboral i familiar és difícil i nosaltres intentarem informar-les, veure quins cursos es poden interessar per a que elles puguen trobar una feina i puguen incorporar-se novament al món laboral. Parlar de col·lectius tots són importants per a nosaltres, la gent gran. El divendres també vam insistir en els majors del poble, també ja hem parlat en ells, continuarem tenint aquest tipus de converses en totes les associacions i també tot el que siga atendre les seues demandes estan dins de les nostres possibilitats, siguin demandes d'oci o també, jo sé, si ells estan interessats, que alguns ho estan, en entrar en el món de la informàtica, en el món de la informàtica,
tot el que faci falta, o per exemple també seria interessant fer un parc, que en alguns llocs se diu un parc de salut, en altres se diu un parc per a la gent gran, en la que ells, a banda d'estar allí assentats tranquil·lets, com fan en el parc d'ací de la Beata, xerrant de les seues coses, doncs també servisca un poc per a fer alguna activitat dins de les seues possibilitats. Evidentment, el que no anem a fer mai és llevar-los subvencions o programes, tal com han fet vergonyosament el PP en el tema de les entrades per a la sarsuela. Això nosaltres sí que no pensem, però mai ho hem fet i no ho farem. És a dir, tot el que siga per a cada col·lectiu, quan ja estàvem en el govern ho vam fer i ara insistirem. És a dir, tota subvenció que arribava i si arriba, se farà arribar als col·lectius i si estan interessats en elles, el que farà l'Ajuntament és tramitar-les, mai utilitzar-les en benefici propi, com s'ha fet en aquesta ocasió. Després també, com he dit en les anteriors respostes, l'Ajuntament actual en coses tan senzilles com és, per exemple, el DNI, les queixes que la gent va pel carrer i te diu solucioneu-lo del DNI, i tu quan preguntes què passa en el DNI, no sé, no entenc com hi ha gent que en venia i tinga que fer cua des de les 5 de la matinada i quan t'arriba ja no queden números. No sé, què ha passat en els números? Doncs això també n'hi haurà que regular-lo. És a dir, el poble no seguint tants que per a tindre la gent, si a mi em molestava baixar a Xètiva i fer cua des de les 5 de la matinada, doncs intentarem solucionar-lo perquè això no passi en el meu poble, que és un poc vergonyós. I després també altres cosetes, ja dic, que són judios com és el cementeri. El cementeri té que estar obert, té que estar per a que la gent vagi, però també té que haver alguna persona allí responsable o que ajudi a les dones en cas de necessitat. Doncs totes aquestes cosetes són les que primer anem a intentar anar solucionant, perquè com diguem en el nostre programa, sabem que la situació econòmica és molt dolenta, per tant, grans obres no se van a fer. Jo penso que ens encantaria poder fer un poliesportiu conforme li correspon a Benigani, no a conformar-nos en el que n'hi ha, i això està clar, però sobretot el que vulguem és fer bona gestió, i la bona gestió passa per solucionar aquests xocotets problemes que la gent te van dient i que quan te ho diuen tu digues, i com és possible que això no ho hagin pogut solucionar? Doncs això és el que nosaltres vulguem solucionar. Primer aquestes cosetes i després, si la situació econòmica ho permetís i les subvencions ens arriben, doncs farem altres coses més grans. A veure, no ho sé, no sé si la candidata de Zapatero, però l'home estaria molt orgullós de mi, perquè ens ho estem currant molt, i ja no per mi, perquè jo sempre a mi m'agrada parlar de grup. Jo pense que els pobles funcionen d'una manera, no crec que Zapatero estigui al tanto de tots els candidats que té en tots els ajuntaments d'Espanya, seria un poc complicat i difícil, però evidentment el que està clar és que jo el que vull ser és la candidata del poble, més que de Zapatero. Per tant, el que intenta el grup és projectar-nos, que la gent ens conega i ser que confien en nosaltres i que ells vegin en nosaltres un grup factible per estar dins l'Ajuntament i tirar-lo endavant. I suposo que Zapatero, si ens coneguera, no en trobaria cap millor, per supost. Bé, evidentment jo soc molt de la meva terra, molt de la meva terra i molt de la meva comarca. Per tant, a mi el que m'agradaria és tindre jo que sé que els valencians, primera, que es donaren compte del que han estat visquent tots aquests anys i que reaccionaren davant de les eleccions que tenen ahir, el proper dia 22, a veure si ja es donen compte que València necessita un canvi. Durant tots aquests anys de govern del PP, jo pense que tot el País Valencià ha perdut molt en molts aspectes. Tant si ens comparem, que és el que intenta ara fer en campanya el PP, no vol comparar-se. El PP ara en campanya el que vol parlar és de la crisi, de Zapatero i de l'estat central, però ens hauríem d'explicar com la comunitat valenciana, quin paper està jugant dins de l'estat espanyol. I ha perdut molts punts dins de l'estat espanyol durant tant del govern del PP. Per molt que en Canal 9 ens diguen que siguem els primers d'Europa, que això no s'ho creuen ni ells, perquè de fet no apareguem en cap puesto, per tant els primers d'Europa no som, lamentablement, ojalà ho fórem, per mi seria ideal, però no ho seguem. I dins de l'estat espanyol tampoc. És a dir, si hem vist comunitats autònomes que han afrontat millor aquesta situació de crisi, no estem els valencians ahir no apareguem. Clar, és molt fàcil tirar les culpes a Zapatero, això està claríssim, però tots sabem que l'Estatut d'Autonomia li dona unes competències a la Generalitat Valenciana i la
la Generalitat Valenciana no ha sabut, al igual que jo dia a nivell del poble, a nivell de Benigànim, no ha sabut fer una bona gestió. Ells han estat mirant per altres costats, preocupats per Gürtels, preocupats per tratges, i el que ha hagut, jo crec que en aquests últims anys, el que ha hagut és un desgovern. És a dir, així, ells només que... Primer, quan va eixir el cas, Camps se'n va anar a pegar voltes pel món, com si no haguera tingut una altra època per a fer-ho. I després l'han estat amagant, com si fórem uns xiquets xocotets, jugant a conillets a amagar. Per tant, jo, evidentment, el País Valencià que tu dius que jo vull no és el que n'hi ha, ni molt menys. És a dir, jo vull un País Valencià competent. Que les indústries no s'hagin enfonsat, sinó que hi ha hagut un interès per alçar les indústries. I sobretot, si ho veus a nivell de la comarca, és que han vingut així i han passat de llarg. De les indústries així no s'han preocupat de res, ni de tèxtil ni de res. També m'agradaria ser excavadavanters en educació. Crec que en l'últim informe, darrere de nosaltres, sols quedava Ceuta i Melilla. I això és molt greu, per molt que ells ho intenten enmascarar o per molt que ells intenten dir que han fet inversions, res. És a dir, seguim els últims, n'hi haurà que veure ahir què ha passat. I continuarem per aquest camí si continuen retallant i no continuen agafant l'educació i posant les mesures que toca. A nivell de competències, en altres aspectes que ens compares o que ens compares, hem perdut moltes posicions a nivell cultural. L'altre dia mateix jo estava comentant amb gent, perquè quan tu en l'institut que mires a veure on pots anar, per fer excursions amb els xiquets, lamentablement València té molt poca oferta cultural de qualitat, però institucional, perquè tens que trobar o tens que buscar sales alternatives per a trobar teatre o coses de qualitat, però a nivell institucional, l'última vegada que vaig entrar jo en l'IBAM, un poc més hi plore. Per tant, jo el que vull que és ser els primers, per ser els últims sempre n'hi ha altres, i per això n'hi ha que fer una bona política. Així s'ha fet molt de folklore, tots ho sabem, molt de grans eventos, però on s'ha tingut que invertir no s'ha invertit, i per això la Comunitat Valenciana té l'índex més gran d'atur, supera la mitja espanyola, i hem perdut molta competència a nivell industrial, serveis. Per tant, no és això el que jo vull tot el contrari. Jo vull que ja que tinguem un estatut d'autonomia que ens dona competències, que la gent que estigui allí siguin d'un color o d'altre, que saben gestionar-les correctament i que ens col·loquen dins de l'estat espanyol o dins de la Unió Europea en el lloc que jo crec que ens mereixem els valencians, que no és el que tinguem avui en dia ni molt menys. A veure, el tema dels butlletins nosaltres ens l'hem replantejat, però clar, per exemple, quan estàs fent l'oposició, és a dir, utilitzes els butlletins per arribar a tot el poble. Tots sabem que als plens va poca gent i molta de la gent que va, diguem que ja és d'un costat o l'altre i ho sol tindre clar. Llavors el butlletí és una forma d'arribar al poble. Una altra cosa és com fas tu el butlletí. Aleshores, si un partit o l'altre, els dos, seguim rigorosos en la informació que fem, seguim respectuosos en el vocabulari que utilitzem, jo crec que els butlletins són bons, perquè la informació arriba a una gent que de normal, doncs el que dic, no té accés a aquesta informació. Nosaltres no eixim en la tele, ni... Llavors, com s'entenen del que passa en el poble? Tu vols fer-los arribar a aquesta informació. Per tant, els butlletins, ja dic, depèn de l'ús i del que diga el butlletí, pot ser molt bo. El problema és quan en els butlletins s'utilitzen per atacar personalment, per a fer acusacions que no es demostren de cap manera, i l'últim exemple és el butlletí del PP. Nosaltres l'últim butlletí el vam treure en març, per tant, un temps bastant ample fins a el que ha sigut la campanya, i ells, abans fins i tot de presentar la seva llista públicament, el primer que han fet en campanya ha sigut portar a les cases un butlletí que no s'ajusta a la realitat i que damunt fa acusacions fortíssimes. Per tant, això és pel que no s'ha de gastar el butlletí. Que poden ser bons? Jo crec que sí, però sempre que tu facis un vocabulari rigorós, que informes a la gent i que, evidentment, no intentes simplement treure-li una rentabilitat política o atacar. D'igual manera, per exemple, ja que em dones l'oportunitat, doncs el vostre blog també participa. I per tant, jo ahir també pense, i ho vam estar comentant quan vam pactar aquesta entrevista, que el blog també ajuda a la crispació, perquè darrere de l'anonimat
molta gent diu coses que no les diria si posara nom i cognoms. I jo penso que ja vosaltres, que vos tinc així davant com a responsables d'aquest blog, vos demane que igual que nosaltres anem a intentar reduir aquesta crispació política, no utilitzar vocabulari irrespetuós, faltón, que això jo crec que des que hem començat la campanya ho hem intentat. El que passa és que tu has de defendre. Clar, si ell ha dit en aquest butlletí, què fas? Te calles? Si calles, dones la raó. Però les respostes anem a intentar que siguin el més clares possible i sobretot no faltar el respecte a ningú. Això és el que hem dit durant tota la campanya i en les reunions. A la gent del grup i a la que mos arrima, diguem això. És a dir, que fins i tot quan participen en el vostre blog, que diguin coses sensates, que no s'amaguen darrere d'un anonimat per a insultar, per a provocar o per a crispar. I jo també vos demano a vosaltres que ajudeu en aquesta tasca, perquè l'anonimat serveix moltes vegades més per a crispar que per a solucionar problemes. I nosaltres el que vulguem és un debat que es basa en la política, en les propostes, que és el que cal fer en campanya. I no desvirtuar-nos per acusacions personals, que si tu, tal, que de vegades el que no pots és te quedes, dius, què faig? Me calle? Aleshores estic donant-nos la raó. Entonces m'he de defensar, que és en aquest cas la meva persona. Entonces jo crec que ahí juguem tots. Juguem el PP en aquest cas, el PSOE, i ara que vos tinc a vosaltres davant, també jugueu vosaltres. I vos demane que mos ajudeu a que Benigànim siga un lloc on la crispació política vagi disminuint, on la gent puga debatir, on la gent puga relacionar-se i contar coses de política sense tindre per què acabar mal, o sense tindre per què acabar mal en un amic. Jo, per exemple, dels meus amics, jo no m'he barallat encara amb ningú per qüestions polítiques. Ens assentem, parlem, un diu el que opina, l'altre diu el que li sembla, a mi me sembla bé, i sempre t'ensenyes coses, perquè el debat polític t'ensenya, i t'ensenya a escoltar els altres. Per tant, jo penso que és una tasca no sols de nosaltres, sinó en aquest cas, i jo penso que de vosaltres també, que ahí tingueu un paper molt important. Bé, conforme heu pogut veure, he intentat donar resposta a aquestes preguntes que m'heu fet arribar mitjançant el Benigànim digital. Moltes coses del programa s'han quedat en el tinter. Al llarg de la setmana vos arribaran quan vos arribi el programa. El que vull és que el mireu, que el llegiu detingudament. Veureu que el nostre programa el que vol ser és un programa realista a les circumstàncies que té Benigànim en aquest moment. I volem també donar resposta a el que hem anat sentint per ahir, a quines han sigut les coses que la gent ens ha fet arribar i que ens ha dit poseu-les en el programa. Per això el nostre programa es basa molt en uns pilars fonamentals com és la bona gestió, l'ocupació i la promoció econòmica, que les circumstàncies ho demanden, i sobretot crear uns canals per arribar a vosaltres, als ciutadans i ciutadanes de Benigànim, uns canals de participació per a saber en tot moment, durant el que siga la legislatura, quines són les vostres necessitats, quines són els vostres interessos, i nosaltres anem a estar ahí per a donar-los resposta. Esperem que el dia 22 acudiu tots a votar i evidentment que voteu la nostra candidatura.